La Louise estava esmorzant quan hi vaig arribar. Duia una bata de ratlles vermelles i verdes que li quedava gloriosament gran. Portava els cabells deixats anar, escalfant-li el coll i les espatlles caient endavant sobre les estovalles, com si fossin fils de llum. La Louise tenia una naturalesa perillosament elèctrica. Em preocupava que la flama constant que ella oferia la pogués alimentar un corrent molt més volàtil. Per fora, semblava serena, però sota el seu control hi havia un poder crepitant d'aquells que m'inquieten quan passo per davant d'una torre d'alta tensió. Era més una heroïna victoriana que una dona moderna. Una heroïna d'una novel·la gòtica, ama de casa seva, però capaç de calar-hi foc i fugir de nit amb una bossa i prou. Jo sempre esperava que portés les claus lligades a la cintura. Estava comprimida, controlada, un volcà adormit, però no mort. Em va passar pel cap que si la Louise fos un volcà, llavors jo podria ser Pompeia. No hi vaig entrar de seguida. Vaig quedar espiant a fora, amb el coll estirat, amagant-me per tenir més bones vistes. Vaig pensar, si truca a la policia, m'ho hauré buscat. Però ella no trucaria a la policia. Ella agafaria el revòlver amb culata de nacre de la gerra de vidre i em dispararia al cor. A l'autòpsia hi trobaran un cor massa gros, però pebrots no. Les estovalles blanques, la tetera marró, el portatorrades cromat i els ganivets de fulla platejada. Coses normals. Mira com les agafa i les deixa, com es neteja les mans ràpidament a la vora de les estovalles. Això no ho faria si estigués acompanyada. S'ha acabat l'ou. En veig la part superior trencada al plat, una mica de mantega que es fica a la boca amb la punta del ganivet. Ara ha anat a banyar-se i la cuina està buida. Una cuina absurda, sense la Louise. Em va ser fàcil entrar-hi. La porta no estava tancada amb clau. Em sentia com si hagués pispat una bossa plena d'imatges robades. És estrany ser a l'habitació d'una altra persona quan no hi és, sobretot si te l'estimes. Cada objecte té un significat diferent. Per què ho va comprar, això? Què li agradava especialment? Per què s'asseu en aquesta cadira i no en aquella? L'habitació es converteix en un codi que tens només uns minuts per interpretar. Quan torni, centrarà la teva atenció i, a més, és de mala educació mirar fixament. I amb tot, vull obrir els calaixos i passar els dits per sota els marcs polsegosos de les fotos. A la paperera, potser, al rebost, hi trobaré alguna pista de tu. Podré desxifrar-te, tibar-te entre els dits i estirar cada fil per descobrir-te la mesura. La compulsió de robar alguna cosa és ridícula, intensa. No vull una cullera teva banyada en plata, per molt encisadora que sigui, amb una boteta eduardiana al mànec. Llavors, per què me l'he ficat a la butxaca? Deixa-la ara mateix, diu la directora d'escola que vigila la meva conducta. Vaig aconseguir obligar-me a tornar-la al calaix, tot i que per ser una cullereta s'hi va resistir molt. Em vaig asseure i vaig intentar concentrar-me. Just a l'altura dels meus ulls hi havia la cistella de la roba bruta. La cistella de la roba bruta no, si us plau. No m'he dedicat mai a ensumar calces. No vull embrutar-me les butxaques de dins amb roba interior usada. Conec gent que ho fa i ho entenc. És arriscat entrar en una sala de juntes seriosa amb un gran mocador blanc a un costat de la jaqueta i unes calcetes de no res a l'altra. Com pots saber del cert que et recordaràs de què hi ha on? Va hipnotitzar la cistella de la roba bruta, com si em dediqués a encantar serps i estigués sense feina. Acabava de posar-me dempeus quan la Louise va entrar per la porta. Els cabells amuntegats dalt del cap i agafats amb un passador de carell. Ensumava el vapor de la banyera i l'olor ruda de sabó, com de fusta. Va allargar els braços,
L'amor li va suavitzar la cara. Vaig agafar-li les mans i me les vaig endur a la boca i vaig besar-les lentament per poder memoritzar-ne la forma dels artells. No només volia la carn de la Louise, en volia els ossos, la sang, els teixits, els tendons que la lligaven. L'hauria abraçat contra mi, tot i que aquell temps li hauria pres el to i la textura de la pell. Podria haver-la abraçat durant 1000 anys fins que l'esquelet mateix se li hagués tornat pols. Què ets? Què em fa sentir així? Qui ets? Que per a tu el temps no té sentit?